és el Puig d'Adri, és el volcà. Ara estaríem en aquesta part d'aquí fora. Fixeu-vos el que us deia abans, que hi ha una senyora falla. No és casualitat que el volcà estigui a sobre de la falla. Fixeu-vos aquí una altra cosa. Aquest és el volcà que anirem després. La banya del Boc. Hi ha una senyora falla, la falla de Llorà. Val? Els volcans se situen a sobre d'aquestes grans falles, que són falles molt profundes a nivell cortical. Val? I aquí hi ha la fotografia. Vale, si aquí agaféssim això i anéssim a mirar la llegenda, veuríem que aquí hi ha Eocè. Principalment hi ha Eocè, llavors hi ha el Paleozoic. Segurament aquest gres d'aquí correspon a algun d'aquests nivells que hi hagi per aquí en el sòcol. Una foto? Sí, sí. Sí, sí, no.